Bé, començarem. El que hem planejat són tres conferències, tres xerrades, una presentació d'un llibre, un espectacle i un concert. Hem fet una cosa variada, ja sabeu que ens agrada fer una cosa variada, i ho hem distribuït d'aquesta manera. Les tres conferències són: la dedicada a en Calders, la farà en Joan Lluís Bozzo. En Joan Lluís Bozzo, ja sabeu qui és, un director actor i director i guionista de teatre, molt conegut al nostre país. Ell és un gran coneixedor d'en Calders perquè va ser un dels seus difusors als anys 70, amb Antaviana. Antaviana és una de les obres més importants per la refeta del teatre català contemporani, i Antaviana va ser un boom en el seu moment, a finals dels 70 i principis dels 80, que va, a més, la companyia de Goll de Gom que ell presideix, en Bozzo, doncs li va donar realment l'empenta i la va fer conegut en aquest autor, en Pere Calders. Ell el va conèixer, ell el coneix molt bé la seva obra perquè l'ha adaptada al teatre. En fi, ens en parlarà, serà molt interessant. L'altra conferència és d'en Biel Mesquida, i és sobre en Bartomeu Rosselló Pòrcel. En Bartomeu Rosselló Pòrcel és un poeta mallorquí que desgraciadament va morir als 24 anys, en plena Guerra Civil. Si no hagués mort tan jove, hagués sigut un poeta de primera fila. El que passa que, pobre, a l'edat que es va morir no va tenir temps de fer gaire obra, però l'obra que va fer és impressionant. En Biel Mesquida és un escriptor mallorquí i que coneix l'obra d'en Rosselló Pòrcel, la coneix molt bé, però a més el ser un company de terra, diguéssim, del poeta, i ens transmetrà també el mallorquinisme, diguéssim, d'aquest autor. Ens ha semblat que era també un personatge que seria molt interessant d'escoltar-lo. L'altra conferència és sobre en Joan Sales, que és un dels grans escriptors catalans, és l'autor d'Incerta glòria, és un autor de molt poca obra, però fonamental. I jo sempre dic que si en Joan Sales hagués escrit Incerta glòria, no en català, no en la seva llengua, sinó hagués sigut una novel·la escrita en francès o en castellà, o en italià, seria coneguda arreu del món. El que passa que va escriure en català, era català, va escriure en català, i no el coneix gaire gent, però és una novel·la importantíssima. En Joan Sales, aquesta seva obra, en certa glòria, passa a les terres aragoneses que parlen de parla catalana. I hem convidat en Francesc Serés, que és un escriptor català oriünd d'aquestes terres, perquè ens expliqui tota l'ambientació de la novel·la Incerta glòria. En Francesc Serés també és un dels autors actuals catalans que està pujant més, que té més importància, que té més reconeixement, i per tant la seva conferència també serà molt interessant. A part d'aquestes conferències, farem també la presentació d'un llibre. Joan Teixidor, sabeu que aquest any en Joan Teixidor és un autor, un poeta olotí, i aquest any és l'any Teixidor, que se celebren diversos actes aquí a Olot. S'edita per primera vegada la seva obra completa. Sam Abrams, que és un crític literari de procedència anglesa, americana, però que és un gran expert en cultura catalana, vindrà a fer-nos una conferència, a parlar-nos d'aquesta obra poètica completa, que ell ha sigut l'editor, i per tant també s'ho coneix molt i molt bé. És un personatge, és un autor que coneix molt i molt bé. Aquesta conferència també serà d'un gran interès. En Sam Abrams és una persona, és un entusiasta de la cultura catalana, i encomana la seva alegria, diguéssim. Després d'això, tindrem un espectacle per celebrar en Salvador Espriu. Tindrem un espectacle semiteatral.
amb tres persones. En Xavier Albertí, que és el director del Teatre Nacional i que és un gran expert amb l'Espriu dramaturg, explicarà coses de la seva obra, que l'actriu Sílvia Bel recitarà, i que el músic i guitarrista Toti Soler acompanyarà amb la seva guitarra. Això forma, és com un espectacle, tot ell, però un espectacle eminentment literari. Això es farà a l'Orfeó, no m'he recordat de dir-ho, les conferències les farem a Can Trinxeria, aquest espectacle el farem a l'Orfeó, i després, ja per acabar, abans de passar-li la paraula al meu company, només dius que hi ha altres tres activitats que completen, diguéssim, aquest mes literari que sempre fem del mes d'abril. Una és una cosa organitzada pel Museu dels Sants, però que serà molt interessant, que es llegiran textos d'en Marià Vayreda, textos comentats i recitats per professionals. S'ha fet una tria de dels textos més importants de Marià Vayreda i es llegiran en aquest acte, i a mi em sembla que serà molt interessant. Serà una manera d'acostar-nos de manera molt fàcil i molt amena a la gran prosa de Marià Vayreda. I després hi ha una exposició aquí, a la biblioteca, de punts de llibre dels alumnes de l'Escola Municipal d'Expressió, com fem cada any, de fet cada any es fa. I després també dius que a la biblioteca, també com cada any, a la festa de Sant Jordi, fem el concurs del llibre gran, i aquest any també ho fem i repartim els premis el dia 23, el dia de Sant Jordi. De dos complements musicals que hi haurà per aquest abril, bueno, abril-maig, de fet, un és pròpiament del Temps de Paraules i serà un concert de la Maria Omar Bonet, i és un concert enllaçat a un dels autors que tractarem aquest any al Temps de Paraules, que és Bartomeu Rosselló Porcel. Ella, al llarg de la seva carrera, ha anat musicant molts temes de Rosselló Porcel, i ara, justament aquest abril, presentarà un disc en el que recull tots aquests temes que ha anat fent al llarg de la seva carrera, i a més n'hi afegeix tres de nous que fa per l'ocasió. És una presentació de disc que de moment s'ha fet a l'Hospitalet del Llobregat, es farà a Madrid i tot seguit a Olot. És un concert amb prou presència perquè el puguem fer a la plaça de Braus. Serà un concert així en format de piano, contrabaix i ella a la veu. I les entrades es podran començar a comprar a partir d'avui mateix a la web de la Sala Turín, perquè és enllaçat amb tot el que és música. I les entrades són un preu de 15 euros a taquilla, o si no, 12 euros les anticipades. L'altra activitat musical, i que també complementa el Temps de Paraules, tot i que no tracta cap dels autors, és una revetlla que farem per Sant Jordi. Amb la Carme hem dissenyat una revetlla just el dia 22, aquí al carrer Pati, que és el que tenim davant l'entrada de la biblioteca, on hi haurà un grup en viu i es repartirà coca, es farà una mica el format de revetlla que de tota la vida, el que coneixem de les festes de barri, les festes més populars. El grup que ho amenitzarà és Refugi, que sabeu que és el vocalista és Joan Reig, bateria dels Pets, acompanyat de teclats, bateria i contrabaix, i fan una versió molt personal de diferents temes d'autors de la nova cançó. Ovidi Montlló, Maria Pau Bonet, Pau Riba, Llach, Serrat. No agafen els temes més coneguts i més famosos, sinó que agafen una mica els temes que a ells els hi diuen alguna cosa i que creuen que són una mica desconeguts. És justament per això que el treball se'n diu Cançons Amagades. Això serà, com us he dit, el dia 22, a 2:15, i és d'entrada gratuïta perquè és aquí fora al carrer. El dia 22 fem la,
Per primera vegada fem la revetlla de Sant Jordi, fem una revetlla de Sant Jordi, una cosa que ens hem inventat una mica, que ens agradaria que poguéssim fer cada any, que això que fes una tradició. La vigília del dia de Sant Jordi, el dia 22, que aquest any s'escau amb un dilluns, doncs prepararem aquest carrer, el carrer del Pati, l'adornarem com si fos una verbena típica de Sant Joan, repartirem coca i cava, la biblioteca estarà oberta a partir de 8:45, a dintre hi haurà uns expositors que aconsellaran llibres per ser comprats l'endemà, el dia de Sant... Volem ajudar, diguéssim, a la tria de llibres que farà la gent l'endemà, i ho fem, i a més, és clar, una revetlla sense música no és res. I llavors, per això hem dit que vinguessin aquest grup, que a més és un grup que em sembla que combina perfectament la cosa de la gresca, diguéssim, que implica una revetlla, amb un interès cultural, perquè són aquestes versions d'aquestes cançons tan nostrades, no? Bé, només és perquè tothom hi és convidat. L'actuació començarà a partir de 8:45, comença la verbena, i l'actuació començarà a 9:45. Uh-huh. Vull dir que tothom hi pot venir. No acabarem pas gaire tard, perquè l'endemà tothom ha d'anar a treballar, però vull dir que serà una manera simpàtica d'ambientar-nos per una festa tan important com és Sant Jordi en el nostre país.